En aquest carrer del municipi de Campos són 4 els veïnats que des de dimarts al migdia estan fora subministrament elèctric, tot perquè la tempesta Juliet va tomar part d'aquest cablejat elèctric. No són els únics, però, dins el nucli urbà del municipi. Una vintena més a la zona de la plaça dels Tres Molins estan fora subministrament des del dijous. Segons hem pogut saber, a hores d'ara, Endesa compta amb un total de 74 persones a Mallorca fent feina per a restablir el subministrament a tota l'illa. 11 equips estan destinats als problemes de baixa tensió dispersos per tot, com poden ser els d'aquest municipi. Asseguren que la prioritat se gestiona en funció del temps que fa de l'avaria i del nombre d'afectats. Els veïnats, però, reclamen que fa molts de dies que estan així, que han perdut tot el que tenien a la gelera i que han hagut de pagar per alternatives. Una alternadora, em pongo de pagar una alternadora, tot lo de les cuines, tot lo de les geleres i tot això, s'ha perdut. Nosaltres, bé, gràcies, bueno, que mon pare i mare viven aquí darrere, mos hem pogut poder anar a dutxar-mos a casa seva i hem armat una estufa de gas i bueno, i fent el que podem, i ens ho menjar també un poc una banda i un poc a l'altra, perquè clar, tot el descongelador també s'ha fet malbé, i bé, viure així és molt complicat. I molts diuen, sí, és que això és una grua, que ha de venir un camió en grua, perquè com que s'hauria d'estar molt amunt, i això, com que hi ha molt d'afectats, primer van allà on hi ha més afectats, que jo ho comprec, però jo de dimarts de matí estic sense corrent.